Montserrat Úbeda i Pla, nascuda a Barcelona, llibretera i activista cultural, ens va deixar l'abril d'enguany després d'una llarga malaltia. Era filla de Jordi Úbeda, un històric de l'edició i fundador de la llibreria original de la Gran Via de Barcelona, on la Montserrat va impregnar-se de pàgines escrites i de l'estimació per la cultura catalana que hi havia entre aquelles parets. Aquella llibreria va tancar les portes l'any 2010. Però la Montserrat no es resignava a aquell tancament i volia fer créixer tot allò que havia après des de la seva infantesa. Per això, tot i els riscos que suposava, l'any 2013 obre la nova llibreria Ona, a Gran de Gràcia, amb en Tatxo Benet com a soci. En aquest petit i entranyable local va poder exercir la seva passió i fer de les seves prestatgeries de colors un cau d'agradables i selectes presentacions bibliogràfiques. Al maig de 2020, amb un mes de retard de la data prevista per culpa del confinament per la Covid, obririen la gran llibreria Ona Llibres de Pau Claris, la direcció de la qual va deixar poc després per motius personals. Treballadora incansable, propera, xerraire, directa i fins i tot políticament incorrecta, perquè sempre deia allò que pensava. Va mantenir durant tota la seva vida un esperit d'amor a la cultura del nostre país, un gran respecte als llibres i una ferma dignitat en defensa de la llengua catalana. De la llibreria sorgia l'energia que li donava força per viure i Ona de Gràcia era el seu tresor. Avui que fem aquest homenatge a la Montserrat, ens agrada recordar una frase que va dir quan va obrir la seva estimada llibreria. Si tingués llibres en castellà, deixaria de vendre'n en català i no m'interessa. Va ser Creu de Sant Jordi el 2019 pel seu compromís amb el país.